La caldera... Sí, no, mira, és que jo em vaig trobar l'altre dia, jo entrava a un assaig com definitiu i jo estava nerviós, no? I llavors, abans d'entrar, obro la porta i la imatge que veia era un munt de ballarines vestint-se, canviant-se, rient, jugant entre elles. I jo em vaig quedar parat mirant-les. És un jardí. I bueno, per mi serà un jardí màgic de l'Edén, la caldera. Gràcies per existir.